una pregunta, perquè tu ets protagonista d'una cosa, però bueno, queda ben pendent, que ara t'ho demanaré. De fet, ja tenim per aquí el següent convidat i és que ja veus, aquí entra surt gent i és que és un bon dia per anar comentant tot això i és que avui xerram d'un curtmetratge i és que tota aquesta tradició, aquesta història, aquesta representació ha estat duita a la pantalla, de la mà d'en Martí Pellicer, que ja el tenim aquí. Benvingut, Martí, com estàs? Hola, vale, ara. A veure, ara te sentim. Encantat d'estar amb vosaltres aquí en aquest dia de la patrona tan especial. Fa calor, és que vosaltres no el veus en Martí, però va vestit de moro, a la pintura, n'hi ha per tot. Avui toca. Avui és el dia de la calor i de la suor. I és que has fet l'últim dia de maig Els altres herois, una producció que ofereix una nova mirada sobre l'etat de Dragut a Pollença i reivindica el paper dels herois anònims. Com és això? Sí, amb aquesta petita pel·lícula, aquest curtmetratge, el que hem volgut és un poc contar una història que ja no està tan contada com la de Joan Mas, tothom el coneix, hi ha molt d'espai, però a les cases normals i corrents de Pollença varen passar històries també. I ens hem centrat en aquestes històries un poc més íntimes, més casolanes, i hem cercat aquests altres herois que podia haver per Pollença en aquest dia. Què els hi va passar? Què varen sentir? Tenim imatges, de fet, ara del que comentes. Continua. Això és el començament de la pel·lícula i això és via fora, no sé si no el sentiu o no, i aquí ja comença la pel·lícula, hi ha acció. Són uns herois que tenen una missió que és anar a cercar ajuda d'altres pobles. També se reivindica un poc l'ajuda que van tenir d'altres pobles, des de Pollença. I és que són anònims, són molt de personatges i ara continuarem xerrant, però hem vist per aquí una cara coneguda que avui està amb nosaltres en aquesta retransmissió, que és en Joan Martorell. De fet, Joan, mos escoltes? Te sent perfectament. I doncs, Joan, com ha estat això de poder participar i ser protagonista d'aquest curtmetratge? Va ser una casualitat d'aquestes de la vida que, bé, res, vaig anar en el càsting per aquesta pel·lícula i mira, m'han coït i vaig representar un personatge molt interessant, personatges reals que van existir, que estan documentats, que varen haver de prendre la difícil decisió de quan sabien que mort venien cap aquí, abandonar la família per anar a cercar ajuda a Inca, perquè no hi havia capità d'armes, ja que aquí Pollença, el capità d'armes de Pollença no hi era. Molt bé, una molt bona experiència, no? Sí, la veritat que sí, mai havia fet evidentment havia fet teatre, havia actuat, havia fet molta càmera, com sabeu tots, però un paper dramàtic com aquest no l'havia fet i crec que no va quedar tan malament. Teníem un bon director també. I tant, gràcies, Joan. Bé, en Joan ho ha contat quasi tot, però ell en veritat no va venir en un càsting com per ell, va venir per firmar a la seva filla, però vàrem veure alguna en ell i el vàrem fer entrar. Ell no venia a participar com a càsting, venia a firmar per la seva filla i nosaltres vàrem veure alguna cosa, vam dir, per què no entres si fas un càsting? I mira, protagonista. Va anar bé, va anar molt bé. I és que, de fet, hi ha moltíssima implicació local en aquest curtmetratge. 100%. És un curtmetratge de quilòmetre zero. Per exemple, el director de fotografia és Nadia Cuadrado, és pollencí, el director sonidista que ha fet la música també és pollencí, en Ramis, i pràcticament tots l'elenco actoral i figuració major és pollencina, per tant, quilòmetre zero, 100%. Martí, en quin moment t'engresques a fer un curtmetratge i sobretot d'aquesta part més desconeguda, que és la part més de les persones de peu que varen viure aquesta batalla a casa teva? Això va ser, la veritat, el idea central va ser d'en Josep Àngel Cifra, en Paparrí, tothom el coneix com en Paparrí, de l'associació 30M. Ell m'insistia, em deia, mira Martí, m'han dit que tu pots fer aquesta feina, aquesta pel·lícula, i jo com que li donava llargues, però va ser molt insistent i un dia vaig dir, vinga, posem fil a l'agulla i cap endavant. I va anar bé, I va anar molt bé. Jo estic super sorprès perquè la qualitat actoral és molt elevada i
hem de pensar que no hi ha cap actor professional tret d'una lota, la Caterina Tugores, que l'hem vist aquí un moment, que ella sí que és astra de telesari, s'acaba de graduar, però la resta eren 100% aficionats i jo crec que això li va donar un punt de veritat molt important. I clar que sí, i de fet has mencionat que tot això surt de la mà d'en Paparrí, d'en Josep Àngel, que de fet l'any passat, no sé si deveu recordar a l'espectadors, però el varen tenir aquí de comentaristes, els comentaris un dia 2 d'agost, talment com avui fa un any, i mos va contar des d'un punt de vista històric totes aquestes qüestions, perquè de fet ell té un llibre i mos va poder contar tot. I doncs sí, moltíssima gent, més de 50 persones pollencines han participat, sí, Martí? Sí. I vull dir que és un projecte multidisciplinar, hi ha una part d'una pel·lícula, i després en Pep va fer un llibre, un poc al revés del que és habitual, però el que és superinteressant és que és una feina coral, vull dir, no és una feina d'en Martí. En Martí només va fer de director d'orquestra, però l'orquestra, el que sonava, els instruments eren persones de Pollença, el Lots i el Lotes, també alumnes meus, perquè jo som professor d'audiovisual, també varen col·laborar, però el 80-90% eren gent de Pollença. Això va ser molt guapo, va ser una feina 100% coral i tothom va col·laborar moltíssim, se va entregar, va ser una feina fruit de la passió i de les mans i del cos pollencins. Molt bé. Com heu fet feina per mantenir aquest equilibri entre la fidelitat històrica i la ficció? Sí, perquè en veritat és ficció, vull dir, aquest guió es basa d'una idea d'en Paparrí, però jo l'havia de rodar en un dia, se va rodar en un dia, això és important i dura 10 minuts i sí, va ser complicat. Per exemple, el vestuari, volíem que el vestuari fos molt el més fidel possible i va donar feinada. La meva dona no vol que ho digui, però el va ser la Marga Seguí va fer vestits trajes i va ser una feina de disseny, d'investigació, de veure com se podien envair, perquè està bruta, vull dir, aquesta pel·lícula està bruta perquè aquesta època era brutor, era guerra, era Martí, dolor. Perdona que t'interrompes, però mira quina imatge... Ai, just ara ha canviat, però vaja, teníem una imatge on pareix que cada qualque batalleta ha de succeir alguna cosa, hi havia una barrera ben marcada, ben feta. Com estàs vivint tu la festa el dia d'avui? Bé, avui la veig des de la barrera, a través d'IV3, però bueno, és veritat que fa uns quants anys que ja tenc una certa edat i l'he vist un poc des de la barrera, però... Ja no t'hi fiques en el trull? No, perquè trobo que ja això de cops... Mira, Martí, la primera imatge que veiem de l'Ajuntament BEA no els havíem vist fins ara. Increïble, aquesta imatge. Això és el carrer de l'Àguila i és que l'Ajuntament BEA ja està preparada per sortir i veurem aquesta embestida. Feia molt d'anys que no se veia aquesta embestida a IV3 Televisió, però enguany tindrem l'oportunitat de veure-la. De mentre que estem esperant que això successi, Martí, continua amb lo teu, amb el que m'anaves comentant. Se varen gravar localitzacions d'aquí també? 100%, excepte una escena. Això és un joc que també tenim... Hi ha una escena que no se va poder rodar a Pollença perquè no se podia, però està tot rodat a Pollença, bàsicament a la finca de Cala Murta, un lloc molt emblemàtic. Formentor Miquel Costa-Llobera, allà on allà on en Costa-Llobera componia les seves poesies, i va ser una gran sort comptar la Fundació Roger Villalonga, que ens va donar l'oportunitat d'emprar la finca, les localitzacions, les cases vees, que li ha donat un nivell de verosimilitud molt xulo, molt atractiu. Molt guapo, Vos va dur molt de temps fer tot això? Sí, però és que vam rodar en un dia i mig, però hi va haver moltíssima preproducció, perquè havíem de rodar molt ràpid, hi ha 19 escenes, normalment només se'n roden 5-6, un muntatge professional, vam haver de pitjar fort. Hi havia una escena amb un cavall que ens va dur moltes més hores de les que ens pensàvem, i sí, va ser un examen, un rodatge intens. Molt intens, molt intens. Ara, Martí, estan veient una imatge ben guapa també d'aquest Ajuntament BEA, i és que ja sabeu que aquests 4 homes representen qui estava al capdavant de l'Ajuntament el 1550. Enguany, ja ho han dit, els representants són Antoni Cànovas, que és el batlle, Antolo Villarreal, l'abanderat, en Biel Bausà i en Martí Cladera són els regidors,
ho comentàvem fa uns instants, tots tenen 60 anys, tots són de la mateixa quinta, excepció d'en Tolo, l'abanderat, que en té 59, un any manco. Tenen una cosa en comú, però que és aquesta amistat que dura des de fa dècades. Tu, Martí, personalment els coneixes? Sí, coneix sobretot en el que és arquitecte, sí. Ah, molt bé. I sí, li vaig donar la bona tot d'una que ho vaig saber i crec que són un gran equip i ho faran superbé. De segur que faran beníssim. I és que enguany hi havia dues candidatures a les votacions i varen sortir elegits ells amb el 55% dels vots. La imatge que veiem és molt guapa, estan fent puesto ara. Avui és dia de cops, de colzades, no, Martí? Avui és dia de colzades, per això ja t'ho dic, jo fa uns quants anys que intento evitar aquestes colzades, però bueno, si qualque dia m'hi veig en ganes, encara puc tornar a la batalla. Molt bé, molt bé. I és que ara ho dèiem, varen aconseguir ser aquí avui, però, bueno, Martí, moltíssimes gràcies per contar-nos. Anem a pegar un vot ara, que mos estan escoltant en Joan Martorell i na Marta Ferrer. No sé si estan juntats ja, s'han juntat. Ai, sí. L'he seqüestrat! Com ha anat això? Com està l'ambient ara per allà més relaxat, Bé, aquí exactament ja som després de la batalla. Marta, com anar per allà dalt? Jo per allà dalt beníssim. Vaja, moros tenim enguany, però no havia vist mai el carrer. Companys, espera un segon que veiem l'embestida de l'Ajuntament B. Ara tornem amb vosaltres. Ara l'Ajuntament B, esperau. I doncs han vist aquesta embestida de l'Ajuntament B que t'ha per Martí, increïble, eh? Bé, sí, cada any crec que és més intensa, hi ha més moros i hi ha més passió. Sí. Amb aquest pla de drones és espectacular, com se veu superbé. Ha estat increïble. Bueno, convidar la gent que vegi el curtmetratge, no? Clar que sí. També xerrem amb IB3, millor, qui sap. Escolta, potser se poden fer coses, eh? Podria sortir, Vinga, i Martí, moltíssimes gràcies per venir. Ha estat un plaer i és aquí gaudint de la festa ara. Moltes gràcies. Ara, cap a la festa. Moltes gràcies a vosaltres. Vinga, gràcies. I nosaltres continuem i, de fet,